I ara sí que passem ja als punts que fan referència a Girona, alguns dels punts que fan referència a Girona, que és el punt número 11, proposta de resolució que presenta el grup parlamentari d'Iniciativa per Catalunya Verds Esquerra Unida Alternativa en relació a l'aturada de les obres d'edificació de la finca de Can Juncadella a Lloret de Mar. I per defensar-la té la paraula el diputat senyor Marc Vidal. Bé, moltes gràcies, president. Els situo. Can Juncadella és una finca molt gran que està al massís de Cadiretes. El massís de Cadiretes, en ple espai d'interès natural. Per dir-ho d'alguna manera, seria una mica el que queda sense ciment de Lloret. És a dir, Lloret de Mar, ja ho sabeu, hi ha hagut un procés urbanístic anava a dir els darrers anys, però no, portem molts anys d'aquest procés urbanístic, i el poc que ha quedat en quant a natura i en relació també amb la part marina, perquè té tota una sèrie de sortints rocosos, tota una sèrie de cales, el que queda seria aquesta finca Can Juncadella, perquè us en féssiu una mica una idea. Per tant, està dins de l'espai d'interès natural, tal com he dit, del massís de Cadiretes, i també forma part de la xarxa europea d'espais naturals, la xarxa Natura 2000. Allà ja hi havia una part edificada. Quan es va vendre aquesta finca al president del Kazakhstan, que és l'actual propietari d'aquesta finca. Sí, és així, ja sé que quan parlem de coses relacionades amb Rússia i Lloret se'ns posen els pèls de punta, però encara que Kazakhstan no sigui Rússia, està molt a prop. No, deia que aquesta finca que pertany a aquesta persona va demanar uns permisos per fer unes obres d'ampliació. Va començar demanant aquests permisos el 2008, el 2008 se li van denegar. Finalment, el 2010 va presentar uns permisos per fer una ampliació que van ser aprovats per la Comissió d'Urbanisme de Girona després d'un informe favorable dels serveis tècnics municipals de Lloret. El que passa que hi havia hagut 3 informes de medi ambient desfavorables. Tot i això es va aprovar. Per què desfavorables? Doncs perquè se sol·licitava el permís per refer un galliner i s'han construït aproximadament 1.800 metres quadrats d'edificació. És un galliner francament gran. Aleshores, tot i això, tot i les protestes de SOS Lloret, que és una entitat d'ecologistes, tot i totes les referències al llarg del temps, han seguit les obres, tot i les denúncies presentades, tot i no haver deixat entrar els Mossos, els guardaespatlles armats que custodien la finca, tot i això, les obres han seguit endavant i estan en un procés molt avançat. Però vet aquí que el fiscal de Medi Ambient de Girona ha trobat indicis de delicte urbanístic, ho ha portat a la justícia i l'actual jutge ha imputat per aquests indicis l'arquitecte de Lloret de Mar i el tècnic de la Comissió d'Urbanisme de Girona. Sent aquest el cas, entenem que aquest galliner de 13 suites, 19 banys, saló de te, bodega amb licors, etc., malgrat que estigui a punt de ser acabat i atenent que està sota l'empara de la justícia, aquest Parlament no podia fer altra cosa que demanar a la Comissió d'Urbanisme que aturi en aquests moments el que queda d'obra mentre s'estudia novament l'expedient arrel d'aquests informes negatius que hi havia i que aquest és el primer punt que nosaltres proposem i el segon punt que nosaltres proposem és que fem tot allò que faci falta perquè no torni a passar, que es tenen en compte alguns informes favorables que no tenen a veure amb el territori, però en canvi no s'han tingut en compte aquells que desaconsellen aquest tipus d'actuacions en el territori, que lògicament la competència la tenia en aquell moment Medi Ambient. Per tant, aquests són els 2 punts. Tenim més detalls de com ha anat la cosa, però jo crec que com l'exposició, com més breu, és força millor, entenc que n'hi hauria suficient i si convé després us ampliaré amb els detalls que fessin falta. Moltes gràcies.
Moltes gràcies, senyor diputat. Atès que no hi ha esmenes, doncs per posicionar-se té la paraula el grup parlamentari d'Esquerra Republicana de Catalunya, el diputat senyor Marc Sanglas. Gràcies, president, per mostrar el vot favorable del grup d'Esquerra Republicana a la proposta. Per posicionar-se pel grup socialista, l'il·lustre diputat senyor Jordi Terrades. Sí, també per manifestar el nostre vot favorable a la proposta que s'ha presentat. Per part del grup parlamentari del Partit Popular, el senyor Jordi Roca. Gràcies, president, per mostrar el nostre vot favorable a la proposta. Per part del grup parlamentari de Ciutadans. Gracias, presidente. No sé si Santa Clotilde obró milagros también en la multiplicación de la superficie construible y de su aprovechamiento como vivienda en este caso. Lo que sin duda podría ser, porque la Santa Clotilde en Lloret parece que había sentado residencia. De cualquier manera, es un ejemplo más de que la gestión de proximidad no siempre es buena. Y Lloret está muy cerca de Girona también. Es decir, no siempre la proximidad es eficiente y todavía menos en los casos de urbanismo. Porque resulta paradójico que con informes contrarios o negativos finalmente se decide conceder licencia de reconstrucción o de construcción ampliada de un antiguo gallinero. Es que las gallinas que dan huevos de oro son muy interesantes de mantener. Casi avestruces en este caso, ¿no? Porque no están nada mal la casa resultante. En resumen, y más allá de la sana ironía que creo que de vez en cuando tiene que también planear sobre este Parlamento, para ayudarnos a la reflexión, Ciudadanos dará su voto favorable a esta propuesta de resolució. Moltes gràcies. Ara, per posicionar-se pel grup parlamentari de Convergència i Unió, té la paraula el diputat senyor Lluís Guinó. Gràcies, president. Per fixar el posicionament del grup de Convergència i Unió respecte a aquesta proposta, i ja els avancem que la nostra valoració serà des d'aquest punt de vista positiva, però no obstant això voldria matisar el que són pròpiament els dos punts que té aquesta proposta. Pel que fa a la segona, estem absolutament d'acord en que hem de treballar en aplicar els mecanismes de forma encara més estricta i si cal modificar o canviar determinades normatives és precisament el Parlament de Catalunya l'àmbit en el qual tenim la competència per canviar normatives que siguin des d'aquest punt de vista més clares i més contundents i més estrictes en l'aplicació de determinades normatives. Això en primer lloc. Per tant, pel que fa al punt 2 estem absolutament d'acord en l'esperit i fins i tot en l'expressió. En respecte al punt 1 hi detectem certament una qüestió que té a veure amb matèria competencial. No sabem fins a quin punt el Parlament de Catalunya pot acordar aturar de manera immediata les obres d'edificació de la finca, sinó que en tot cas la qüestió seria que en primer lloc es procedeixi a la revisió de l'expedient, a aplicar o a revisar des d'un punt de vista legal l'estructura administrativa de tot l'expedient i si s'escau, òbviament, i si la llei així ho determina, es pugui procedir al que es demana en aquesta proposta de resolució. Simplement el matís era ordenar el punt 1 en el sentit que tingués des d'aquest punt de vista més coherència des d'una perspectiva estrictament legal. Gràcies. Perdó, senyor Gino, entenc que proposa fer una esmena transaccional sobre aquest punt número 2? No, no és una esmena transaccional, simplement si era possible canviar el text. Si ha de canviar, ha de ser una esmena transaccional que ho acceptin tots els grups. Si el senyor Marc Vidal vol fer una proposta de redactat o denunciat que... o no, o posicionar-se sobre... És que hi ha un problema, és que si no aturem les obres, no el Parlament, aquí insta el govern a que aturi les obres a través, lògicament, de la Comissió d'Urbanisme, que és la que ha donat el permís. És una qüestió de dir, si no aturem les obres, mentre s'estudia si és legal o no és legal, n'hauran fet 4 de galliners, perquè estan a punt d'acabar. I jo crec que aquí, si resulta que finalment el jutge diu que hi ha un indici de delicte, és que potser ha d'anar a terra.
Clar, per tant, la qüestió seria, en previsió de causa, millor aturar-ho i s'estudia tranquil·lament. Per tant, simplement interpreto que ja mantén el text tal com està, el redactat tal com està. D'acord. Senyor Jordi Cañas, per... Yo rogaría al defensor de la propuesta que reflexione entre la diferencia entre el deseo y la posibilidad y la realidad. O sea, el deseo estamos todos de acuerdo, y así se lo ha manifestado el conjunto de grupos presentes en esta comisión. Ajustémoslo a derecho, es decir, instar al Gobierno de la Generalitat que inicie el procedimiento para, porque es que si no es un wishful thinking, aturar com. El què? Sí. Incorporem el com, demanem celeritat, agilitat en el procés, perquè si no queda amb un desig, i podem aprovar un desig, és fenomenal, però jo crec que tindrà més força si vols incorporar el com i demanar agilitat en l'aprovació del com. No ho sé, treu ara hem obert un torn una mica especial, però vull limitar-ho al fet de si algú fa alguna proposta transaccional que finalment el que ho presenta ho accepta, perquè esclar, amb els enunciats tothom va dient possibles enunciats i el senyor Marc Vidal no s'acaba d'aclarir, per ho que veig. El senyor Marc Sanglas. Santa Clotilde pot haver obrat miracles tals com que el senyor Cañas parli públicament en català i surti a defensar el govern de la Generalitat. Diguem, sobta una mica, però en tot cas per aportar una mica alguna qüestió en el debat, jo em sembla que la voluntat és clara i el senyor Vidal ho ha quedat clar que instem el govern de la Generalitat a través de la Comissió d'Urbanisme. Per tant, jo li recomanaria al senyor Vidal que si cal posem exactament instar el govern de la Generalitat a través de la Comissió d'Urbanisme a aturar immediatament aquestes obres, però em sembla que la voluntat ha quedat clara. Senyor Marc Vidal, per l'últim. Sí, no, jo sí que crec que he dit clarament que mantindria això perquè és que no tindria sentit una altra cosa. Podem matisar, podem treure immediatament per dir d'immediat o tot seguit o canviar la paraula perquè no soni tan fort, però és que si no ho aturem mentre ho estudiem ja no caldrà aturar-ho, diguem-ne. Perdoni, assumint el que s'ha plantejat aquí, jo li faig una proposta que sigui, el punt número 1 digui instar el govern de Catalunya a que iniciï els procediments necessaris per aturar de manera immediata les obres d'això. No, diu... Més necessaris, em semblaria correcte, cap problema. Que realitzi podríem presentar-la aquesta com una esmena transaccional de tots els grups parlamentaris, in voce, el Parlament de Catalunya insta el govern a iniciar els tràmits necessaris per aturar de manera immediata les obres d'edificació i continua el reste del redactat amb els termes que figuren a la proposta. Vots a favor de la proposta? Vots en contra? Abstencions? Doncs s'ha acceptat per unanimitat amb la transacció en el punt número 1.